Lo que dicen. Molt bé, va, continuem amb el safareig. Va, Foli. Avui, mare meva, a la secció de grups de Facebook jo crec que porto la millor publicació que s'ha publicat a la història de Facebook. Sí, sí. Estem al grup Amor, Amistad y lo que surja, que és gent que va allà a buscar amor i amistat i lo que surja. I lo que surja. Vale. Tenim a una tal María que publica una foto sí. y diu, hola, sí. me llamo María, tengo 38 años y busco un chico que sea bueno y trabajador y que busque algo serio y... Pero continúa afegint, ¿eh? Sí, sí. Y que me quiera a mí, claro, y a mi hijo, pero de verdad. O sea, no de mentira, ¿eh? De verdad. No, això ha de ser seriós. De seriós. El compromís. Sí. Compromís. Compromís màxim des del minut zero. Aleshores respon al primer un tal que es diu Cordobés Bueno. ¿Cordobés el bueno o...? No, Cordobés Bueno. Es bueno. Vale. Diu, ¿de dónde eres? Sí. Yo vivo en Córdoba. Claro, al llamarse Cordobés Hòstia, Bueno... Pues, ara ho entenc. Sí, clar. Cuidado, trabajo estable y mucho más. Trabajo estable... Ei, que no em veureu anar de canto. No. Y mucho más. Y muchas sorpresas más. Molt bé. Pues espera, després està Juan per Antonio. un currículum, això. Juan Antonio, que és un altre candidat, diu, me gustas. Molt bé, perfecte, ja. Això d'entrada. Y no me importa hacerme cargo de tu hijo. Y su pensa millor i diu, o mejor dicho, formar una familia, perquè es va donar compte... Hosti, no en té prou? Que... No, clar, perquè diu, me hago cargo de tu hijo, pero espera, espera, formar una familia yo también. Sí, que yo quiero consumar también, ¿eh? No, sí. Vale. Sí, no, que jo vull ampliar això. Però vull ampliar-ho, això. A Juan Antonio té un pero. Sí. Tengo 64 años y no t'importa. Hòstia, a veure, un moment. És a dir, ell ganes li posa. Sí, I diu, i no en tinc prou amunt? No, que això ho farem llarg, però això ho fotrem una família aquí que... Ara, compta. Compta que potser... 64... No, ei, que el doblego demà. No, clar, tampoc és tan vell. No, bueno, actualment 64 anys és un noi jove. Jo el que li diria és, pensa tu, però no perdis el temps. No. O sigui, ni un dia més. No perdis ni un dia més. Ho dic per allò de... No. Un altre candidat, Manuel, diu, yo también tengo un hijo, ¿vale? Y quiero una mujer buena y formal. Nada de cachondeo ni nada. Ni nada de bromas. Aquí cachondeo no. Res d'acudits ni res. No. Tot serios. Tot serios. Hipoteca, tot serios. Sí. I ara ve el moment tens del comentari. Un altre Pilar diu, chica, si quien está contigo en la foto es tu marido o pareja y el padre de tu hijo, ¿cómo buscas pareja? Hòstia, bona pregunta. Un moment. Clar, jo a la foto que publica la Maria, està ella sola. Està ella sola, no hi ha ningú més. I l'altre diu, ¿con quién sales en la foto? Si sales en la foto con tu pareja, ¿cómo vas a buscar pareja? Hòstia, el fantasma que deies tu, que bueno el trobar... No és fantasma, perquè ella, Maria, respon. És l'únic comentari que respon. Diu, eso fue en la comunión de mi hijo, ¿qué pasa? Nos llevamos muy bien con mi marido. I diu, de què estan parlant aquesta gent? Perquè aquesta foto no és. I què vaig fer com bon investigador? Anar al perfil de Facebook de la Maria. I allà estava la resposta. Que a la foto de perfil de Facebook surt la Maria amb un home, que deu ser l'exmarido. Clar, o sigui, no era un tema de fotografies d'aquestes de l'Iker Jiménez, hòstia, un fantasma i solo lo vieron 4. No, sortiu, ja veia un home. A veure, Maria, si estàs buscant parella, treu-te a la foto de perfil el teu exmarit. Això seria important. I més important és que avorrés els missatges que té la foto de perfil, perquè anem a llegir-los. Atenció. A veure, atenció, silenci. Un tal Matías, que deu ser amic de la Maria, li diu, Maria, vuelve con Miguel. O sigui, el de la foto, vuelve con Miguel. Hòstia, no fotis. Ja, diu, vuelve. O sigui, aquell ja s'hi fot pel mig i diu, has de tornar amb el Miguel, tu. Espera, que Maria contesta i diu, Matías, ¿sabes lo que me ha dicho hoy el Miguel, Matías? Y Matías le dice, no, María, ¿qué te ha dicho Miguel? Y María le diu, me ha dicho que el año que viene nos vamos a ir yo y el niño. Sí. Y Miguel, claro. Sí. Atenció al plan que li proposa. Sí. 3 días, ¿a dónde? ¿A Madrid? ¿A qué? A ver el Bernabéu. Aquest és el plan que li proposa Miguel per retomar la relació. Definitivament no ha de tornar amb aquest home. Home! Però si això et sembla greu, espera. Sí. Que Matías li diu, però no t'ha dicho de volver? No t'ha dicho de volver. I ara ja, sí, no sé. Maria diu... Sí, aquí ens parlem. No me ha dicho de volver. No me ha dicho de volver. Porque si volvemos, le tengo que quitar la denuncia.
Hosti! Es decir, no le daría dinero al niño. Està sortint... Però què classe de gent hi ha a Facebook, mamadeu? Estan bojos. Hosti! Matías li dius, ¿le quitarías la denuncia? Sí. Y María diu, pues no lo sé, porque mi madre me mata. Mare de Déu, mare de Déu. O sigui, ara... Però tot això públic, de manera que dius... No teniu un telèfon per parlar en privat? Tot això és que jo crec que la gent es pensa que estan parlant ells sols. Sí. I si Maria està buscant una parella amb tota... Sí. Jo imagino que sóc l'home aquest de 64 anys. Sí, sí. I vaig a veure això i dic, Maria, pues lo siento, però no. Però una pregunta, és una curiositat, té molts m'agrades aquí, amb això? A veure, si té comentaris, hi ha m'agrades. Clar, és que sembla més un guionatge d'una sèrie d'aquestes de turca, digue-li, amb tot el respecte, jo crec que no hi ha guionista que pugui guionitzar això. No. Això és la vida real. És molt bo, Que duren 1 hora i mitja els capítols, Sí, i a més és que és molt bo, perquè fixa-t'hi que cada cop s'emmerda més. Sí. Un tipus que no havia de sortir acaba de sortir en la foto i a més l'acaba convidant. Anem 3 dies a Madrid, que jo al començament he agafat una mica de por perquè dic, hòstia, no serà pel tema de la investidura. No, a veure el Bernabéu. Anem a Madrid a repartir llenya allà. No, a veure el Bernabéu. A veure el Bernabéu, a plan romàntic. Déu-n'hi-do, boníssim. No, boníssim a Maria, gràcies a Maria perquè m'ha fet la secció. No, això està claríssim, boníssim.